Hola a tots, soc Estrella Ramon de l'equip Estrella Raton Pérez i estic molt contenta d'estar ara mateix aquí. Avui tenim la primera edició, el primer vídeo de la secció Booktelling. I hi ha molta sorpresa. El primer llibre que us anem a contar en aquesta secció es diu Zebra i explica la història d'una zebra que estava a casa seva dormint, es va despertar pel matí, supertard, eren vacances, se va aixecar com feia sempre i es va mirar així com de raspallada a l'espill i va pegar un bot, i va pegar un crit, perquè aquella no era ella, però on estaven les seues ratlles? Què s'havien fet? On havien marxat? On les havia perdut? Zebra es va espantar moltíssim i va començar a buscar les ratlles com nosaltres busquem les ulleres o les claus quan les perdem. Per la nevera, per baix de la taula, per la paperera, per tots els racons. No hi havia manera. Les ratlles de Zebra no estaven. Zebra cada vegada estava més nerviosa. Va arribar un punt que va dir, no, m'he de tranquil·litzar. A veure, Zebra, que has perdut les ratlles, però no has perdut el cap, xica, fes-lo servir. I va arribar a la conclusió que si en l'estona que feia que buscava les ratlles no havien sortit, més valia que anés a buscar ajuda. Ajuda dels seus amics. Girafa sempre en el cap pels núvols. Serp sempre per terra. I elefant sempre per tot arreu. Ficar la trompa per totes bandes. El cas és que en l'ajuda dels tres amics, tots quatre sí que van poder trobar les ratlles de Zebra. O no. Caldrà llegir-ho. Caldrà llegir-ho per saber què va passar. We have to read it. Però atenció, que l'haurem de llegir en anglès si volem saber què va passar, perquè este llibre resulta que està en anglès. Però no patiu en absolut, perquè este llibre, que no us he dit al principi qui l'havia escrit, perquè era part de la sorpresa, l'hem escrit Anna Panisello i servidora. I quan l'hem escrit l'hem fet pensant en quan comences a aprendre anglès, que saps poques paraules, poques estructures, però tens moltes ganes d'aprendre més i moltes ganes de saber llegir. Així que, si aneu pàgina per pàgina avant en el conte, veureu com vos n'assabentareu de tot. A la fi del conte trobareu un CD. En aquest CD hi ha la versió del conte en anglès, l'ha enregistrada una actriu que ho fa molt, molt bé, i també una cançó, la cançó del conte, que s'enganxa molt, te l'aprens molt ràpid i en això te sabràs totes les paraules i totes les estructures que surten al llibre. A banda que es pot ballar perfectament, fins es pot fer una coreografia si vols. Bé, Zebra, esperem que us agrade, especialment perquè, ja veieu, soc part culpable. Si us agrada i us animeu, veureu que aquí al darrere, ara m'atançaré la càmera per a que ho poguéssiu veure millor, en la mateixa idea hem fet ja 12 llibres. Estan ordenats en 6 nivells, de més fàcil a més difícil, perquè llegir en anglès sigui un plaer, ni que te sàpigues poquetes paraules. Així que, ja sabeu, Zebra. I si ens voleu deixar algun comentari, alguna suggerència, com sempre, per aquí baix o al Facebook. Fins al proper Booktelling. See you!